sigut un dels pocs sectors que ha pogut capejar el temporal de la crisi d'una manera digna. El present és un present prometedor i el futur encara ho és més. La persona que practica esport durant un temps normalment pot baixar la intensitat però no deixa de practicar-lo i no deixa de consumir perquè ho necessita. La indústria de l'esport és evident que creix en tant que creixen els usuaris i la professionalitat de l'esport. Doncs la indústria de l'esport, lògicament, és de creixement. És el que apunta a veure l'activitat diària de les persones, l'interès que hi ha per la pràctica de l'esport des del punt de vista personal i col·lectiu. Per tant, tot allò que estigui relacionat amb l'esport té futur. Està creixent molt, estem veient que cada vegada està anant a més, és un sector prometedor, que el que ens comporta són grans reptes, reptes sobretot d'internacionalització, hem d'aconseguir portar les nostres empreses a fora, reptes, com comentàvem anteriorment, d'innovació. La indústria aquí a Catalunya del sector de l'esport és molt potent, genera molts llocs de treball i només amb clústers com aquests creiem, des del nostre punt de vista, que es podrà tirar endavant aquesta indústria.